Can de Bànol ha estat el primer municipi del Ripollès que ha acollit la Marató de Donants de Sang 2022. 51 persones han donat sang, 4 dels quals han estat 9 donants i s'han registrat 8 donacions de plasma. A més, hi ha hagut 8 oferiments. La capta s'emmarca en l'objectiu de remuntar les donacions i animar més persones a que donin sang per primera vegada. Estan entrant donants a poc a poc, no entran tots de cop, però van a gota, van entrant i bé, estan anant bé. La sisena onada de la Covid està tenint molt impacte en les donacions de sang. Amb l'augment de contagis d'aquestes últimes setmanes s'han anul·lat moltes cites. Aquest fet s'ha afegit a la baixada de donacions que hi sol haver durant les vacances de Nadal. Normalment hi ha poques reserves de sang i aquesta ocasió sí que hi ha molt poques reserves de sang i es fa una marató amb una campanya especial als mitjans de comunicació, sobretot perquè la gent vingui a donar sang, perquè hi ha forces poques, molt poques reserves. I es compleix, Catalunya compleix molt bé, molt bé. Fantàstic. Aquesta edició es marca el propòsit d'arribar a 10.000 donacions en una setmana. La marató continua fins aquest dissabte. Serà el dia en què la Sala Hotel Graells de Ripoll acollirà una capta per al qual encara hi ha moltes cites buides. A hores d'ara hi ha concertat 57 donants i estan lliures 113 places.